Hola, què tal estan? Molt bona nit i benvinguts a Fem Esport. Molt bona nit i benvinguts a la vaga lliure d'opinió que una setmana més obrim parlant de bàsquet, parlant de com ha evolucionat este Units pel Bàsquet en este mes, si s'han donat les renovacions que tots esperàvem o si, per contra, bueno, pues algun jugador dels que s'ha renovat no s'esperava o s'esperava alguna cosa més. I per a parlar de tot això estem una setmana més amb Berna Martínez. Berna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. També molt bona vesprada. Adrià Camarena, com estàs? Molt bé, jo pensava que ja no ens veiem des de setembre, sinó que estic desvanit d'estar així. I si fa falta alguna més, eh? Toca, va. El que faci falta. Alberto Landete, com estàs? Bona vesprada, com bé? Bé, molt bé. No sabíem que estaries així, eh? No, ja jo tampoc, però mira, així estem. Per les circumstàncies encara no sóc pare. Per segona vegada. Sí que eres pare. Bueno, què? Com més esteu veient la confecció, la feina de la famosa triple J a la que jo ja he batejat, és la triple J. Javi, Juanma, com esteu veient la feina de la triple J en la faceta de renovacions? És a dir, mantenint un poc el bloc que estaven tenint. Pots començar com has dit antes que anaves a començar. No. Descalabrat. A veure, per ordre cronològic, pense que ha sigut un gran encert. Això, apostar per la triple J i bueno, jo, com diuen altres persones, jo no veig gent pel carrer en les mans, al cap i en les cares desencaixades, vull dir, tirant-se les mans al cap per apostar per la triple J, Ripoll, Menacho i García Moya. Pense que vull dir, poden suplir la seva falta de, diguem, coneixements baloncestístics, o com se diga, en les ganes i en l'actitud que porten. I a més està la persona de Juanma, Juan García Moya, que és el que... Javi García Moya, perdó. Que és el que, diguem, sap de... perquè té una història darrere de... que sap de bàsquet, vaja. Entonces, de moment, això, pues, contem perquè hagin apostat per ells dos i bueno, ara de moment estan seguint una política un poc continuista, de, com estàs dient, de la renovació de la gent més important del bloc de l'any passat, però bueno, al final s'han de fer, ha quedat demostrat que s'han de fer coses distintes si se volen obtindre resultats distints. És a dir, això és molt Mr. Wonderful, eh? Sí, no, però és de veres. Acorde a la línia editorial d'aquest programa. Que és un poc Mr. Claro. Jo no voldria repetir, o sea, no vull repetir-me en el que vaig dir la setmana passada. Bueno, la setmana passada. És que l'últim programa anava a dir-ho. L'últim programa que vam fer era el dia en què van anunciar la triple J, que jo dic. Correcte. Està molt calent. Clar, ara jo vull també, després d'un tant de temps... Jo vaig a dir el mateix, per si algun telespectador no va veure el programa. Jo un poc es referia que a donar aquesta oportunitat a tres persones que en tota la voluntat del món ho fan, no? I ho torno a repetir, ja ho vaig dir en l'anterior programa, però pense que jo també m'agradaria que fracassar a Ripoll a un nivell personal, però... No, sap que el vull. És que això també ja ho ha dit i no vull. No vull donar-hi massa protagonisme. Però, de la mateixa manera a Juanma i a Javi, però... Però penso que ho fan per amor a l'arte, jo ho he dit 40 vegades i penso que és important. A mi tampoc, bueno, l'altre dia estava jo per ahí, algú em va parar, però no és rellevant, de que això se n'anava a pique. Però bueno, no vaig a dir-ho perquè jo també. Tot és Mr. Wonderful. No mos oblidem que estem parlant de l'Units pel Bàsquet Gandia, no som els Milwaukee Bucks, vull dir. No, és que així es pensen molt. Sí, claro, així altra gent es pensa que som... Recordo que no ha entrat, que porten 25 anys veient bàsquet. Jo em vaig trobar, no, de fet, jo em vaig trobar, és verídic, bueno, tot el que dic és verídic. De fet, me vaig trobar l'altre dia en un veí meu que és aficionat des de tota la vida i és bons, tal igual. Des bons. I me va dir que, bueno, en primer lloc, que, pues bueno, que no, havia sigut un poc decepció el quedar-nos a les portes com l'any passat, però bueno, que la... Diguem que la sang nova, eixa que havien, que li agradava, que li motivava el que eixa gent que venia de, diguem, de la penya, el bigote, els aficionats, que, diguem, pues, que li motivava, és a dir, que li agradava, ¿vale? Uh-huh. I és un aficionat de tota la vida, des que veu bàsquet des de temps immemorials, uh-huh. Que ho sé.
Entonces, pues bueno. No sé si ve vengo Berna, no tinc més exacte. No, Berna... Buenas. Morlanca... Ha sigut com... A los al sol. Ja hi ha la barba, ja ho ha perdut tot. M'he de fer selectiu. Mestre, puc parlar ja? No, hombre, és com a Adri, ja van dir que va aixir la notícia justament fa dues setmanes que vam estar així ja i... Hem de dir també que Javi Ripoll i Juanma porten manejant-se molt de temps. Javi Ripoll ha ajudat ja l'any passat. És que mos direm, oh, què fan així? No, ja porten temps ajudant a l'Unispel Bàsquet. I dona igual que es veguen vídeos, que jo confio en ells plenament, que ja ho vaig dir, ho torno a repetir, confio en ells. I encara que no siguin l'Aso o algun altre, o Sara Unas, ja sí que Vicious, són dos xics que li posen moltes ganes i que espero que ells acabi tot el que facin. Respecte, bueno, encara no m'he entrat en això, però bueno, les renovacions... Ara parlarem, vale. Jo volia també plantejar-vos una qüestió en relació a la direcció esportiva. Jo crec que n'hi ha dos vessants. Per una banda, estic d'acord en la Sàvia Nova i que Javi García Moya té una experiència de 30 anys parlant de bàsquet i de més. Però a mi sí que m'ha sorprès, i és la pregunta que volia llançar-vos, sí que m'ha sorprès que no s'hagi contactat amb César Bañuls, a lo millor ja no per a dirigir la direcció esportiva, però sí per a que estiguera dins d'un possible equip. No sé si vosaltres esteu d'acord o no. Però... És que ni siquiera s'ha contactat amb ell. No... No sé si, si vos... Segur. Res de res. No s'ha contactat. He parlat amb ell i esperava aquesta cridada i no va arribar. No sé si vos sorprèn o no vos sorprèn. A mi sí que em sorprèn i, de fet, entendria que algun fitxatge o tinguin alguna pregunta i que ell intervinguera també. Si no és així... Tots esperaven que fos ell el nou director esportiu. Per això ho dic, per això tot el tema, clar. I bueno, no, sí. A mi sí m'ha sorprès, home, pues sí, però no sé, entenc que la gent que dirigeix el club tindrà les seues, no sé, raons. No tinc arguments per opinar, no sé, César Bañuls a priori és una aposta segura, per la qual cosa, pues no ho sé. Jo... A veure, ha sigut una molt bona aposta, estic d'acord, però una pregunta molt absurda, una cosa molt absurda, no pot cridar ell? Vull dir, ell no pot oferir... No, és que, vull dir, és que pareix... No, és que això és una cosa que també s'ha dit i a mi em fa molta gràcia. Vull dir, és que no li han tocat a fulanito de tal, que va ser entrenador en el 87, bon any, per cert. Bon any, bona anyada. I jo pensant, no ho sé, jo què sé, no puc dir jo, ei, Mónico, és que m'ofrezco voluntario. Sí que, mira, justament avui... No sé, és una altra forma de voler. Sense anar més lluny, avui sí que m'han dit una persona molt aficionada al bàsquet de la nostra ciutat, molt... Des de tota la vida, no? Des de tota la vida. I les mans al cap. Des del nou bàsquet m'ha dit, i no és broma, diu... Jo el que sí que he trobat a faltar de César Bañuls és que... O estàs o no estàs. Vull dir, o estàs en la direcció esportiva i dones la cara com que estàs en la direcció esportiva o no estàs. O no vas com assessorant, però estan sense estar. Llavors, sembla que això tampoc, com que no agradava super, que assessorava i ajudava, però no estava. Llavors, no sé si això és que no ha acabat d'agradar. No sé què penseu. Si seguís dient el mateix que antes, que haver donat un pas endavant, si realment... Però ara vindré de... No, doncs és que no m'han dit res. Que no dic que qualsevol dels tres o qualsevol dels tres de direcció esportiva o qualsevol mena de la direcció del club podria haver fet. No dic que no. I si d'haver estat bé, mira, hi hauria sigut un xest. Però bueno, jo penso que quan veus una situació, se'n va a salva, ho deixa com a director esportiu i dius, ostres, dono un pas endavant, però estarem a casa esperant, doncs bueno, jo què sé, no ho sé. Entenem que tingués el mòbil encès, eh? Estem esperant notícies i és normal que tingués el mòbil encès. Si és de la teua dona, si és de la teua dona. És més, pots agarrar un directe i dir-nos la notícia en directe. Quedaria molt bé. Que xiquet passaria la història. No passa res. Perdó. És comprensible. Perdó, realitzador. Estaven desitjant que fos la teua dona, de dir, eh? Me xiva un par de pingaria que estaven desitjant. No en tinc sort, no tenim exclusiva encara. Que, bueno, renovacions. Exclusiva, parlant d'exclusives. Renovacions, Joan, Vera, Jovi, Requena. A part del... Bueno, primer cos tècnic. Alejandro Mesa continua un any més. I l'esperàvem, no? Sí. Era d'esperar. Sí. Esteu convençuts? Jo estic content que sigui així.
I a pesar del superdebacle de Mallorca, li ho perdonem tot. Jo, a veure, jo penso també que... No, va parlant el realista. No, a mi m'agrada molt que continuï Alejandro Mesa. Sabem que dins d'aquesta lliga es manegen dalt dos o tres entrenadors. Un és Víctor Rubio, que suposo que no té que vindre, i si tens en casa un dels quals... El top. Pues, sí, un top. És un top de la lliga, pues millor que millor. Sí que és de veres que gràcies a això jo crec que molts jugadors van a quedar-se, m'ho han dit. O sigui, és informació. O sigui, gràcies a que es queda Alejandro Mesa, molts jugadors es queden. I ha sigut petició de molts jugadors que Alejandro continuï. Jo crec que també la direcció esportiva també voldria que continuara, encara que el resto de jugadors ho haveren dit això. Però bueno, que és bona aposta i esperem que enguany, la propera temporada, siga l'any ja. Ojito que Alejandro Mesa, perdón, ha rebutjat oferta de Le Plata. Recorde, és més, estant així el dimarts o dimecres, no recordo quin dia va ser, després de la fase d'ascens, vam acabar l'entrevista i vam anar a fer-nos un cafè per a parlar un poquet de tot, a veure què anava a passar, què anava a passar, si es quedava o no es quedava. I estant en mi, m'ensenya el mòbil i em diu: mensatge del Xinet. Què vinc a dir? Que és que el volien, i molt, a Alejandro Mesa, només va acabar la fase d'ascens. Rebutja un Le Plata per a quedar-se en Gandia, en un EVA. A priori entenc que per un bon projecte. Vull dir, li hauran promès, entenc, un bon projecte. A més de la renovació de tots aquests, jo vull pensar que si es queda és perquè n'hi ha un projecte... Pues diu molt, d'ell. Sí, és la continuació d'aquests dos anys que ha estat així a Gandia, que, bueno, pues això, continuant, de moment és quatre, no? Requena, Vera, Joan i Jovi. I són quatre que són... Jo pràcticament són els titulars, són la columna vertebral d'ell, i ara veurem què ocorre, sí. Ara veurem què ocorre en la resta de l'equip. Això anava a preguntar ara. Què ve ara, què espereu que vinga, o què sabeu que ve ara per davant? Jo espere alguna renovació més. Quina? No, jo vull que la digues. Unai, Zamora... Quin silenci, espera, anem a veure. Com? Terrades. Terrades. Unai, Terrades. Jo crec que abans... Jo crec que abans de Unai està Soler i Terrades. Soler i Terrades tenen que anar abans de Unai. Ja Unai... No sé el que dius. No sé què farien Unai. Jo vaig a reduir-ho, va ser un anàlisi un poc simplista, però ara ja saps que en el que tens l'any passat te dona pa... teòricament, anar sobrat per entrar en la fase. Saps que te l'has pegat dos anys, mos l'han pegat a última hora. Què és el que necessitem? Necessitem els dos, tres jugadors diferencials que tenia la resta d'equips, que era el que a nivell d'estadístiques te diferenciava, les estadístiques que em va exportar, que no va donar temps a... Que no va servir per a res. Però, clar, ves que els altres equips que es van classificar junt al Gandia en la fase d'ascens tenien a aquests dos o tres jugadors que sobreixien de la resta de l'equip, que eren els que marcaven les diferències, que nosaltres no els teníem. Nosaltres apostàvem per un bloc que vam veure que no servia. Con lo qual, jo... continuaria en l'aposta d'aquest bloc, però en dos o tres jugadors diferencials. També és que Soriano i Llopis no van donar resultats que pensaven que anaven a donar. També són dos jugadors i que no estan ara mateix en l'equip. Jo estic també, estic super, super d'acord en Berna, que no marqui precedent, però sí que és de veres que pensa que Soler i Terrades tenen que ser les dues següents apostes. Jo el que sí que tinc entès és que pot ser que hi hagi un canvi de vida en la vida d'un any. No, anem a veure, que no m'ho flipem, que se'n vaig a viure, vull dir, fora, i pot ser que sigui un dels motius per els quals encara no se sap què va passar amb ell. I és un dels problemes en els que estan enfrontant-se des de la direcció esportiva. Perquè volen que es quedi Unai, però Unai està dubtant si es queda en Villalonga o canvia de domicili i se'n va fora, no sap massa bé què va passar. I jo crec que és una peça fonamental, he de dir. Terrades i Soler es dona per renovats, sempre i quan els jugadors vulguin, que
pel que hem pogut parlar amb ells en la fase d'ascens, estan enamorats d'Alejandro Mesa i van a quedar-se a priori. I Rodilla renovat. I jo anava a preguntar-vos ara per dos més. Per Liam McGeer, que a mi em sembla un jugador top en esta categoria, i per Marc Rodilla, que ha tingut una progressió brutal fins al punt de que per a mi hauria d'haver jugat més minuts en els partits finals, comptant Giria, Fase i algun anterior, més inclús que Joan, perquè Joan este any no estava i s'ha de ser sincer. I això, i què fem en els dos? En Marc Rodilla i Liam McGeer. Vols quedem en el mateix equip? Què fem? A veure, senyor bonista de la SER, de la SER, dels Telesafor, perdone. No, de les dos. També. SER Telesafor. No se pot ser tan bo. O sea, no podem anar en el mateix equip, mos tindrem que carregar alguno. Home, claro. Jo no vaig dir que mos carreguem a Unai. A mi és un perfil de jugador que m'encanta, però... I no vull dir tampoc de carregar-me a Rodilla, però també pense que Joan deuria eixir d'una part, o sigui, agarrar-se de nou, i per exemple pense que el fet d'agarrar un base potent, que l'han vist, els han vist en les fases d'ascens, els han vist en els altres equips, d'un base d'estos de que... Aleshores, és de veres que Rodilla està al nivell d'eixos bases? No, no és. No sé si dir-te si realment a millor la Rodilla el renovaria o buscaria un base molt potent, que organitzarà des de baix i a Joan posar-lo com a segon. O Joan, però... És clar, és que estem donant moltes oportunitats a tots. Aleshores, clar, al final, si fitxem, és per a que... Si fitxes a dos jugadors és perquè estiguen en el quintet inicial. Jo, és que és de veres, jo penso que és això. Has de fer que n'hi hagi competitivitat en l'equip. Jo he vist que s'han deixat portar molts i sabien que anaven a jugar X minuts, que al final... És el que té tindre una bona plantilla, que tots els jugadors poden jugar 15-20 minuts pràcticament, quasi tots en l'equip de l'Unis pel Bàsquet. No n'hi ha uno que jugarà 40. Pues, a lo millor n'hi ha que buscar a aquest jugador que pugui fer 40 minuts en un partit i pugui fer-te a lo millor 30 punts. Correcte. I és la diferència. Sí, és el que estava comentant antes, la diferència amb el que teníem. Clar, és aquesta diferència. Respecte als altres equips. Que a lo millor no posen això perquè són massa diners. Pues posiblement. Pues n'hi haurà que puxar... Bueno, este any hi havia 10.000 euros de superàvit. N'hi haurà que puxar abonaments, n'hi haurà que... A mi algun patrocinador, ja puc dir-ho. Ja pots. Ja pots dir-ho. Ja puc canviar-me la càmera a mi. No, jo tinc que dir que... Exclusiva. No, és de veres que vaig parlar amb un patrocinador fort i em va dir que estava mirant alguna coseta. Afroamericana. Però no com el nigeriano aquell que mos va pegar un poc el palo fa uns anys. Era nigeriano? No, era anglès, crec que McCarthy era. McCarthy. Anglès. Bruno Fernando portugués. Era portugués. Portugués, Bruno Fernando. L'armari ropero, ese d'on era? I era, jo crec que era anglès. Volem d'algun institut. Maculo, no sé com li diré. Macalgo era, si no. No ho sé, volem d'algun... McDonald's era. Tu sí que estàs fet un McDonald's. No, el volem d'algun institut, universitat, no, d'algun institut. Jo recordo que aquell, és que no sabia quasi ni votar la pilota. Mos la van pegar per tots costats en aquell jugador. Que va ser l'any que va vindre també Bruno Fernando. Que grande. Era uno que era un armari. Bueno, senyors patrocinadors, anímense. L'any que va vindre un dels jugadors que més ha enamorat a un membre de Telesafor, que era Blaskovic, no sé si en recordeu, que va arribar Blaskovic a final de temporada. Sí. Que era húngaro, crec, si no recordo mal. Ese que estava ple de tics. Interactuava molt en la grada. Ese era un figur. Exacte, que estava ple de tatuatges. Però que va ser que se'n va tornar pel Covid, no? Se'n va tornar per... No recordo ara massa bé. És la primera temporada que van fer nosaltres. Blaskovic, li diuen. No, però sí que és de veres... Diguem-te, tornant un poc a lo que li he dit a l'Andrés Artes... Tenia un valencià, així. Blaskovic, claro. Tornar un poc a... O sigui, anar a buscar un perfil un poc de... Un poc més estrella, però encara que siga... menos jugadors, menos fitxatges, un poc potenciar la pasta i jugar-te-la, perquè a més te la jugues, perquè a més te l'estàs jugant, perquè rana te pot eixir qualsevol cosa, no hi ha res que te doni que t'assegure 30 punts ni molt xiu. Ja, però... De totes formes estem parlant que el Palmer Bàsquet Mallorca, les seues grans estrelles eren de Mallorca. Vull dir, és que... Sí, que mola molt tindre un afroamericà, això està molt clar. Però Cervera és mallorquí, era la gran estrella.
Ja, però Mallorca, Mallorca és molt gran, Marc, vull dir, Mallorca és molt gran. I València, te'n pots anar a Múrcia, si vols. Bueno, ja, aleshores ja no és de Gandia, eh? Jo no parlo de Gandia o de la Safor. Parlo que potser no fa falta buscar una Fremerica, buscant un bon jugador que tinga ganes perquè se li paga de baixar de la plata a Eva per a ser la estrella d'un projecte, a lo millor eixa és la idea, no cara anar-te'n a un universitari americà. Guille Guiterer eixa no viu a Gandia. Guiterer és de Gandia. Té família en Gandia. L'altre dia me'l va escriure jo en el Parc del Tossal. Però eixa si es posa sobrat en Eva. Home, boníssim era. Ahí lo dejo, Guille. Boníssim era, no, però és de veres. Sempre estem parlant, volem un negre, volem un afroamericà. Escolta, a lo millor... Un afroamericà, dissobe. No, no, però l'escola de consol, és lo que diguem tots. I sí que és de veres que dona molt d'espectacle i mola molt tot. Però és que n'hi ha molts bons jugadors en Eva, en Plata, valencians. Tu saps lo bé com s'ho passava en Fitzgerald, en Pope, que no s'ho passava en Pipa, fent mates, tirant-se a la grada, tirant-se a la grada, vull dir, tirant-se ahí a animar-se a la grada. Era espectacular. Però què volem? Los Harden Globetrotters o volem un Olympic Basket? Volem pujar, volem pujar de Plata, volem pujar de Plata. Claro, exacte. Este programa no es serio, Marc. No sé, yo qué sé. Pues volem Globetrotters. Volem Globetrotters. Ara mateixa que quedarien 4 fitxes lliures dins de l'equip. Bueno, si renoven a Terrades i a Soler... A més que tu renovaries 6. Sí, o sea, renovant a tots els que hem dit. Mr. Wonderful faria el mateix. Renovant a tots els que hem dit, són tots. Si deixem fora un Aya Liam i a Marc Rodilla, evidentment Borja Soriano i Rafael Llopis també es queden fora, tindríem 5 fitxes, 6, perquè una es va quedar lliure. Una és la que va quedar lliure. Bueno, no sé. Quina és la posició que fitxaríeu, la primera i principal? Jo que substituïsca a Llopis. Jo un 4. Un 4. I un base. I un base. Correcte, deixes dos. I un pivot. Si se'n va Borja. Home, si se'n va Borja, evidentment, és que... Bueno, tens a Vera i... A Vera. I què? Si se'n va Borja. Dona prou. Que per mi li falta... I ara la pregunta, clar. Vas fitxar un base, un 4 i un 5, no? Titulars. Què vinc a dir? El 4 és evidentment que ha de ser titular. Correcte. Però el base ha de ser millor que Joan i el 5 ha de ser millor que Vera. No, per mi el base ha de ser millor que Joan i Joan posar-se les piles i tornar al nivell que toco. No, al nivell que toco no, al nivell en el que ell ha estat, en el que ell ha estat. Bueno, sí. Al que ens ha tingut acostumat. Exacte. I a partir d'ahí que vaig cap amunt. I un 5 no. Jo penso que avui pivots, jo confio en el paper de Vera. Aleshores, sí que millor aposta. Així que apostaria més pasta en el 4 més que en el 5, vull dir. Base i un 4. Un base i un 4. Però Vera tindrà que tindre substitut. Sí, clar, però no fa falta. Si està Soriano, bé, i si no, pues un altre. Un altre. No, si està Soriano, bé. Pues seguim un P, però... Però si trobem un altre, doncs... Correcte. I a veure que Soriano és un gran jugador, eh? Sí, sí, sí. El que passa és que no han dit com s'esperava d'ell aquesta temporada. També t'ho vaig dir, Rafa Llopis... Ha sigut un poc de decepció. Este any ha sigut decepció, evidentment. Però jo recordo el Rafa Llopis del Xinet i era una locura, eh? Era una locura. I els números d'Irlanda, el que passa és que jo no sé com està el bàsquet d'Irlanda ara mateix, no ho vaig anegar-ho. En Irlanda n'hi haurà dos canxes. No tinc idea dels irlandesos com juguen, però els números de Rafa Llopis eren brutals. En Irlanda hi ha dos canxes de bàsquet. En tota Gran Bretanya. Jo no he vist allà. No tinc ni idea, no tinc idea. Però cert és que els números de Rafa Llopis en Irlanda eren molt bons, el que passa que si cert és que... I és oficial. Jo la Vera aguantat un any més, a veure si la Vera ha canviat això. No sé, jo tenia confiança en ell, jo li veia bones maneres i no sé. Ara n'hi ha que buscar algun jugador paregut a ell, un 4 que pugui tirar de fora i sigui així no també fort, perquè l'altre 4 ja el tenim, que és un guerrero lluitador baix de l'aro. És que a Llopis li faltava molt de tir, per mi li faltava molt de tir, vull dir, no estava per... Per mi tirava per damunt de les possibilitats, totalment. En quant a quantitat de vegades vas dir? Quantitat i qualitat, totalment, vull dir, per mi estava molt per damunt, però bueno, per mi era més un jugador, o almenys el que ens ho vam vendre era com un jugador molt més físic, però bueno, és... Però jo penso que hauríem d'estar per ahir, ara. També penso que si li hauria de donar l'oportunitat a Rodilla, penso que li hauria de donar l'oportunitat a algun xavalet que vingui per darrere, algú que intenti despuntar un poc i que sobretot tingui les ganes.
Tío, yo sobre todo si, sería un base y un cuadro. ¿Y si el tirador el tenime en casa? No sé. ¿Requena? No, vull dir, en les categories inferiors. A lo mejor tenim pues és molt complicat. És molt complicat. Arriesgat. Com està fet l'Unispe el Bàsquet Gandia, que és una de les grans coses que volia canviar, per cert, i em semblava una idea magnífica. Javi García Moya era coordinador de tota la cantera de l'Unispe el Bàsquet Gandia, entenc que hasta este any, o a lo mejor combina les dos, això sí que ho desconec. Però una de les grans idees que crec que podia haver aportat Moya en aquest apartat és tindre un amateur que com a molt estiguera dos categories com a molt per baix del primer equip i que te poguera nutrir, que fora evidentment majoritàriament júnior a pesar de ser amateur, sí, i que te poguera nutrir el primer equip quan fora necessari. Això no ho tenim, no tenim aquest tipus d'amateur. Tenim un amateur que, si no recordo mal, està en primera zonal o en primera zonal, si no recordo mal, o en preferent, no estic segur, ara parlo de memòria, però crec que primera zonal, que està molt lluny de la Lliga EVA i que evidentment a l'hora d'agafar jugadors d'eixi amateur, ostres, pues Alejandro Mesa o qui siga l'entrenador, en aquest cas Mesa, clar, prefereix agarrar un júnior com és Adrià Vives, clar, que està, o els que, els que ha fet debutar l'estiu, que han sigut quatre, no oblidem que han debutat quatre jugadors aquesta temporada, abans que agarrar un jugador amateur. I a lo millor això és una de les grans coses que ha de canviar en un espil bàsquet. El professionalitzar, entre cometes, l'amateur, donar-li una qualitat extra amb jugadors joves per a poder tindre després aquest recanvi natural dins de la plantilla. Ja, però això és un projecte, entre cometes, a mig llarg plaç. No, evidentment, no és per sí, a la temporada. Correcte, si busquem resultats a curt plaç, has d'apostar per jugadors dos tops. De la plata. De la plata. I ja està, no hi ha més. Tenim a... A veure. Tenim a la Triple J. Que està bé que ens... No, escolta, he de dir que a mi m'agrada la Triple J. I el senyor Mesa és ben sabut que s'estudia molts partits d'altres equips de... Ben sabut que va parlar de que s'havia vist no sé quants d'Alcobenda, no sé quants del Palmer i tal. Vull dir, no hem d'oblidar que en aquestes categories, i passava antes de la Triple J i de... Hi havia antes, bàsquet, antes de la Triple J. En Salva Gomar, sí, ajudat per César Banyuls i fent les seues aportacions Javi Ripoll. No hem d'oblidar que la direcció esportiva en aquesta categoria la porta l'entrenador. Vull dir, és l'entrenador el que coneix. El que passa que evidentment has de tindre una persona o un grup de persones, en aquest cas, que pues, te puguen portar unes negociacions que no te fan aquestes Alejandro Mesa i que te puguen portar que no cal que porten 35 anys en el món del bàsquet, però que tinguen ganes d'aportar i ajudar. Crec que els ha donat massa responsabilitat. Mira el que te dic. Els estem donant massa importància. A la Triple J. Jo crec que sí, realment al final... És que... sense anar més junt no vol dir que no facin un paper important, sinó que pense que no és, al millor no és tan transcendental com s'ho volen vendre a tres persones. Vull dir, ahí vaig, pense que sí que és important. Víctor Rubio, quan ha entrat en Gandia, Víctor Rubio era el que portava jugadors i tot el món ho sap. Vull dir, sí, evidentment Salva Gomar feia una feina molt important de negociació, inclús també aportant la seva experiència, però qui portava jugadors era Víctor Rubio. Correcte. I ara evidentment Alejandro Mesa és el que al final, el que està en totes les canxes de la Comunitat Valenciana i Múrcia, el que es empapa de bàsquet, és l'entrenador i el seu ajudant, que Manu Herrera també té tela. Per tant, quina importància té la Triple J? Molta. No, però al final en qualsevol equip, està professional, l'entrenador és el que mira tot i el que vol portar els jugadors. Si te ho fa la direcció deportiva, potser el porta un jugador que tu no necessites. És que això passa en el món del bàsquet, en qualsevol categoria, i en el món del futbol igual. No sé què... I estan per negociar, i jo crec que per negociar, tenint a Moya, sabem molt de bàsquet, per negociar les altres dues persones són molt bones. I molt vàlides. I per això, pues, jo crec que n'hi haurà un bon equipet. I això és el teu resum. Això és el meu resum, la veritat. I això que ell és la part realista, pessimista. La part realista, sí. Pessimista, realista. El meu resum és que Ripoll i Menacho... És que a Javi no el conec tant, però vaig dir-los que són uns flipaos, que no flipen tant. Que no flipen. Es creuen que són els amos del bàsquet, ja. Ja ho són de la falla, no volen ser. S'han vist... Això és veritat, s'han vist dos vídeos. Que no és lo mismo la falla... Com es diu? Coordinar la falla Vilanova que el bàsquet, home. Bueno, deixa-ho.
Objectiu, per tant, d'estiante que se pujarà a Le Plata, no? Sí, això, això és una, és una evidència. No, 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 jo aniria als sponsors i els diria que no ho sé, que lo millor Objectiu a Le Plata. Objectiu a Le Plata, no muerte, altra. Clar que queda sí. Altra. Clar, clar que sí. No queda I no, i no, però ara Hombre, jo pensé, jo pensé que ja no queda una altra. O sea, ja un tercer any pegant-se-la. Jo recordo que hi ha una persona, jo crec que podem dir el seu nom, Sau Pérez Camarena. Oh, oh, el gran Sauret. El gran Sauret. Diu que sempre ve, eh? I així no, no, i així no ve mai. No, l'hem, l'hem convidat moltes vegades a vindre i no, no ve mai. Sau Pérez Camarena ha dit moltes vegades, com és, la, la època Eva ja s'ha acabat per a l'Unis pel Bàsquet, també. Perquè vull dir que com a que este, este procés claro. com a que ja se'ns està fent massa llarg. S'està fent bola, eh? Però bueno, al final mira, és de veure, al final te'n vas a una fase d'ascens i ahí està tot. I tens equips com Logroño, que ho van parlar també, que no va perdre cap partit i es va pegar l'hòstia. Vull dir, és que no som immortals, és que te'n vas a una fase d'ascens i jugues contra, contra els majors i és complicadíssim. Aleshores, hi ha que passar tota la fase tinguent en compte els grups, que ho han parlat també dels, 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 contra qui juguem en els grups d'Eva i, la, i com és el nostre grup de potent, sense perdre un partit. I n'hi ha que anar a la fase de 100 sense perdre contra un Guiria, o sigui, contra un... Uh-huh. O sigui, que mos va... Perquè a mi avui estaríem en una altra història, sí, no sí, ho sabem. Jo crec que sí. No ho sabem. Jo crec que no sí. Sabem, no ho podem dir, no ho podem dir, però no ho sabem, però eixa, no perdre un partit com el Guiria i anar, i anar, i anar a tope. I a meitat temporada un reforç estel·lar i guardar-se una pasta perquè te venen equips com, com el com mos va passar que ten importants jugadors que és que els veies i dies sí, era, era és que no no veig tant de debacle ara. Enguany no hi ha cap possibilitat de que algú es quede fora de la Le Plata, no? I i es puga pujar o algo, no? Hòstia, no, és que ni, directament ni s'ha plantejat. Deixina que l'any passat sí que es va parlar. Tots els catalans volien pujar sí o sí, inclús amb la sorpresa de Tarragona, que no s'ho esperava a mitja temporada ni de broma ni era objectiu, i la resta dels que han pujat sí que volien Huelva i no sé quin era l'altre. Sí, tenien, però... Ai, Alcobendas, Alcobendas. Huelva i Alcobendas. Tenien molt clar que eren, era projecte d'ascens i així n'has quedat. Bueno, pues no tenim informació, no, Alberto? De moment no. Continuem no, no, no. Sense... Sí, igual, ni està ni se l'espera. Hombre, sí que se l'espera, sí. Hombre, se l'espera, però avui no. Avui no ara se l'esperamos, se l'esperamos. Bueno, pues jo crec que s'ha quedat aseat el dia, no? Esteu contents? Sí, home. Sí. Ja m'ho veiem en setembre o no. Voleu tornar abans? No, no ho sé. No, jo espero que la setmana que ve n'hi hagi algun fitxatge, no? O algo, una... Renovació? Tocamos d'ací dues setmanes, per comentar, no perdre sí? costum. A la triple sí, però donem-nos uns apunts o algo, que avui hem vingut així. Jo, bueno, saps que sí, ja parlem, menys mal que està l'Andet avui, que m'ha parat un poc els peus, però treus quatre punts i mos ho estudiem. Vinga, pues ho parlem. A la triple J, un missatge, fitxatge ja, per favor. Exacte, sí, que no, mos sí. Que esta setmana només el cuerpo deportivo, sí. Cuerpo de técnico, sí, cuerpo, sí, cuerpo no, técnico. La setmana que ve veurem. Moltes gràcies, Berna. A tu, Marc. Realista. I pessimista. Crec que no puja ben guai tampoc. Senyor, senyor Camarena, moltes gràcies. He parlat molt menys avui, Menys un poc menys que altres vegades. Gràcies, Alberto. És que l'última va ser molt fort. És que ja ho sé, m'han escrit per privat i tot. Vaig a comptar els minuts de cada un. No, que va, per l'amor de Déu. Alberto Landete, molta sort. Un plaer, com sempre. El que vinga. Podràs vindre si te criden pròximes setmanes? Sí, home, sí, home. Sí? Que vinga el xiquet. Ja estaré, claro, porte i tot. El portem i el felicitem així. Sí, sí, no, tranquil, compta amb mi. Bueno, pues ja està. Ja tots vostès, moltíssimes gràcies per estar sempre a l'altre costat.